Bon dia, bona tarda, bona nit, quan sigui que ens esteu escoltant, benvinguts i benvingudes a la veu de l'hoquei. L'hoquei té moltes veus interessants i aquí les fem anar totes a una. Ell és l'Arnau Vila, Joan Marc Lledó, comencem! Tornem a ser aquí amb un altre programa de molt nivell i aquest cop, i m'aturo, perquè hem d'agrair molt a la nostra gent que ens ha ajudat molt a trobar convidat aquesta setmana, perquè la veritat és que som dos i a vegades ens passa que anem... Hi ha vegades que costa d'anar a trobar el camí cap a on, sabem que hi ha molta gent, però quan em portes poder que vas demanant a persones i et diuen que no, ens desanimem. Ens desanimem. Per tant, agraïm molt al nostre convidat d'avui, ara us el presentem. Com us dic sempre, seguiu-nos a @laveuoc a les xarxes, feu un like i si voleu dir-nos aquí als comentaris qui us agradaria que vingués, ja posem en marxa també tota la maquinària. Tota la maquinària. Avui, 20 de novembre, no tenim la data apuntada, però... 20 Són 20, no? Són 20, correcte. Avui, 20 de novembre, en el nostre viatge pel territori, viatgem fins al Maresme. Rebem a la veu el jove jugador del Mataró, Xavier Burguillos, un club històric i un equip recent ascendit a la màxima categoria aquesta temporada. Parlarem amb aquesta promesa del Mataró per conèixer-lo bé personalment, repassarem els principals punts de la seva trajectòria, potser el posarem en escac en alguna pregunta i també el farem jugar en un joc final, però abans de tot això, destaquem el més destacat de la jornada en forma de titulars. El Barça referma el liderat guanyant a Sant Just i són 6 els punts de marge entre primer i segon. Així ha anat, Marc, la jornada 8 de l'hoquei lliga masculina. Doncs el Reus s'endú els 3 punts per la mínima a la pista del Ribes. El Liceo guanya el duel contra el Girona per 4-2. El Mataró empata 1-1 a la pista del Noia. El Lleida suma un valuós triomf a la pista del Caldes que es decideix a l'últim minut. I el Barça, per la seva banda, tomba un intens Sant Just per 1-4 amb remuntada inclosa. Els partits entre Calafell, Voltregà i Igualada Alcoi es disputaran dimecres a les 9 del vespre. I bé, no és una notícia, però superat el primer quart, podríem dir, de la competició, de moment els 8 equips en posicions de Copa són els següents. Barça, Sant Just, Liceo, Noia, Calafell, Reus i Lleida. El Calafell, Igualada, Voltregà i Alcoi tenen un partit menys. I el Voltregà i l'Alcoi, parlem d'Europa, estaran a les CERS, la ara anomenada WSE Cup, després de sumar l'última ronda, de superar l'última ronda de qualificació aquest cap de setmana. El Voltregà ha fet 6 de 9 punts en un grup amb el Lió, el Walsund i el Marches. Murches. I l'Alcoi ha aconseguit les 3 victòries contra el Thunderstern i el Monza i el Kings Lynn. Així doncs seran els equips de la Copa de les CERS juntament amb Noia i Igualada. I últim titular en clau femenina, tret de sortir de la Lliga Catalana aprofitant l'aturada per l'Europeu. El Manlleu guanya 5-3 al Cerdanyola, igual que ho fa el Palau, que goleja 5-2 al Voltregà. I atenció amb l'Igualada, que va guanyar 3-2 en el Vilassana. Tanquem aquí els titulars. Hòstia, hi ha un embarbussament a vegades que costa aquí amb els equips de fora. I tenim avui convidat del dia d'avui, Xavi Burguillos. Què tal? Bon dia. Bon dia. Estem contents de tenir-te aquí. T'ho agraïm ja de bon inici de programa perquè s'han hagut de fer quilòmetres també, no? Cap aquí a Manlleu. Sí. Bueno, jo també molt content d'estar aquí. Esteu acostumats a fer quilòmetres, poc o molt, els de hoquei? Sí, bastants. Voltant per tota Catalunya. Com volteu els partits? El vostre particular? De moment l'únic desplaçament que hem tingut vam fer furgoneta, que vam anar fins al Coi, i quan anem a Corunya crec que sí que anem en avió, i Madrid crec que és a AVE. Pot ser. I per aquí a Catalunya en cotxes, cadascú? Sí, cotxes. Cotxes personals o 2 o 3 de l'equip diem, posem cotxes i sí. Així ja estem acostumats. I com a titular sempre destaquem una mica el que tenim aquí de convidat. Sol tocar que el titular de l'equip que tenim és positiu. Sí, últimament. En aquesta ocasió és empat a l'Ateneu. Déu-n'hi-do el partit, ho comentàvem ara abans de començar el programa, no? Sí, partit molt dur. Va ser un partit... Puntàs. Sí. No. Realment nosaltres amb l'objectiu que anàvem era totes les pistes, rascar tots els punts que sigui, competir-ho tot, principalment, i se'ns va donar així. Crec que tampoc se'ns va regalar res, vam lluitar-ho tot el partit i vam estar molt sòlids. Crec que cada dia ho som més. Al final, el primer partit que vam jugar amb el Ribes i l'últim és totalment oposats en termes de defensa. Com a evolució, no? Sí, nosaltres, almenys personalment, veig que estem evolucionant molt bé i el millor és que encara ens queda molt camí.
queda molt per evolucionar encara i mica en mica segur que cada dia millor. Anem a incidir una mica més amb tota aquesta trajectòria, perquè tu vas començar l'any passat al primer equip, no? Ortu, no, aquest és el tercer. No? Aquest és el tercer. Vale, però vas estar a l'ascens a la temporada anterior i ara, com s'ha vist una mica el debut a Hockey Lliga, ho comentarem ara a l'entrevista. Sí, saltem directament, ja, bloc. Sempre ens passa el mateix, que comencem a xerrar i no presentem, però bé, ens visita Xavi Burguillos del Mataró. Bon dia, Xavi, una vegada més. Bon dia. Bon dia, hòstia. Sí, no. És veritat. I, tal com comentaves, un equip que dius, hòstia, hem anat a rascar totes les pistes, és el que intentem, i de moment jo diria que esteu potser per sobre de les expectatives que tenia la gent. Estàs d'acord? Pot ser, perquè... En termes de classificació, sobretot. Sí, perquè al final un equip que acaba de pujar doncs sempre és el principal candidat a estar allà baix i que la gent s'esperi que no sumi punts, que vinguin equips i els tombin amb facilitat, i això doncs crec que any rere any s'està demostrant que els equips de baix doncs poden competir també. És un tema que ja fa 2 o 3 anys que ja s'arrossega, de que algun equip, doncs, per exemple el COI va pujar i es va mantenir, i que és típic que els de dalt perdin punts, no? Precisament amb els de baix, i que cada vegada sigui més batalla l'evitar el descens, per dir-ho així, perquè acaba de pujar també el Sant Just, i de moment els dos, ells podem zona més còmoda, però els dos hem anat sumant punts, i per tant algú altre, dèiem abans de venir aquí, algú altre haurà d'estar baix al final de temporada. Sí, totalment, i a part també doncs els equips aquests que acaben de pujar doncs són equips que fa molta il·lusió també a l'afició, doncs estar a Hockey Lliga, veure partits de màxim nivell, i això també s'agraeix molt, ja que anar als partits i veure el pavelló doncs, ple o gairebé ple, doncs a tu et dona un plus a l'hora de jugar, no? I sobretot els partits a casa doncs, et dona aquest puntet més de tenir la teva afició, de veure doncs, tot el club, doncs, la gent de la ciutat que ve, i això doncs, et fa poder competir amb més ganes. Mantindreu el ritme, tu creus? Si t'haguessis de mullar, què diries? Jo crec que sí, jo crec que el treball que fem a pista és molt bo, i el treball físic també. Jo, almenys personalment, veig que l'equip físicament està molt bé. Arribem als partits i no arribem extremadament cansats, arribem perfectes per competir-los, i això és el més important, arribar al final dels partits, que tu et sentis que pots tirar. Si això vol dir, ja ho deies tu, però que hi ha algun equip que fa temps que està a Hockey Lliga, que potser aquest any li toca passar-ho malament, També està bé que no hi hagi ascensor, no? Del que puja sempre sigui el que té més números o opta a baixar. Sí. Al final que algun dels que s'hi ha quedat sempre estigui en perill. Sí, totalment, i a part aquest any, per la sensació que dona, serà una lliga molt competida per tot arreu, per zona baixa, zona alta... Sí, tothom perdent punts contra tothom. Sí, totalment, i el Barça ahir, per exemple, doncs s'ho va haver de currar per guanyar la pista del Sant Just, vull dir que... I va ser una mica enganyós el resultat. Sí. A 4, tampoc és que... I a part anaven 1-1 o 1-2? 1-2. Sí, he vist... Bueno, vaig veure un tros del partit. 1-2 i directa fallada. Sí, falla una directa en Pujalte. He vist també un per porter que té l'Edu, crec. És que es fallen coses i... Sí, bueno, també els porters també juguen, també, i al final tens allà davant en Sergi... Us va treure tot amb Blai, també. Sí, bueno, al final Hockey Lliga, tots els porters són un porteràs, també en Sergi va estar increïble una setmana més, és increïble en Sergi, a mi com a porter... Seguro, darrere? Com a persona encara millor, Sí, però... Carai. Un porter de 10, una persona, imagina't. Molt bé. Clar, a més, mirant els vostres resultats, realment els heu perdut tots per la mínima. Això que deies que s'escapen partits. Sí. És que crec que n'heu perdut un poder per 2 gols, no sé si era amb Liceo però els altres tots per un. 4-3. Liceo el van guanyar. Liceo van guanyar. Doncs va guanyar. Vam perdre amb el Ribas. Amb el Ribas perdem la primera jornada. Amb el Sant Just perdem també, de 2. Però també cruel, una mica així. Sí, perquè més... Partits de gols i partits que us ha bat... El primer partit contra el Ribas és que se'ns escapa a nosaltres, fem una segona part, crec que
jo considero que crec que és la segona part, doncs la pitjor segona part que fem en el que va de Lliga de moment, però bé, comencem 2-0 i mitja part guanyant 2-0, el 2-2, arriba i bueno, se'ns acaba escapant. El Sant Just va ser, sí, bueno, ens posem a empat, que ens fan 3-1 i ens posem amb 3-3, crec. Sí, és un partit de... 5-3 al final, em sembla. Sí, és un partit de... Anar remuntant un a l'altre i... Sí. I, per exemple, Reus també ho vam tenir allà, perdem 6-4 o 6-5, que és alguna així, que també anàvem guanyant la primera part i la segona se'ns acaba escapant. I crec que això doncs, també ho hem anat millorant, sobretot que a les segones parts ens costava aquest puntet sortir, la segona part, ens costava sobretot al començament, ens costava una mica. I com s'ha revertit per sortir més actius a la segona? Tenir-ho clars i... Sí, tenir les coses clares des del principi. Toqui el descans també. A la mitja part també toca espavilar-se una mica i sobretot molts ànims. Al final, quan les coses van bé és molt fàcil dir va, pa'lante, anem tots endavant i tal, però quan les coses van malament doncs també s'ha de saber ser positius, no? Perquè a vegades veus doncs, que està una mica tot... El partit no està anant com tu vols, però has de ser positiu. Al final les ocasions que has de tenir són les que has d'enxufar i... Tindràs els teus minuts també. Sí, totalment. Vull dir, I ahir, per exemple, el Caldes va fer una primera part boníssima i el Lleida va patir molt primera part i van acabar guanyant. O sigui que has de saber que el partit dura molt hi ha i moltes que... fases, en tots els... I més en l'hoquei, en un moment, una falta directa i un penal, una falta directa i un xut exterior, posa dins del partit. Vale, llavors, quines són les aspiracions aquesta temporada o més o menys l'objectiu que es marca? Sobretot, principalment és competir-ho tot. Sí? No fas la de salvar-nos i ja està? Ja arribarà, no? Home, competir-ho tot vol dir que algun dia perdràs, algun dia guanyaràs. Però competir-ho tot també pot ser dir una copa, per exemple, o aquestes coses. Bueno, tot el que vingui serà benvingut. I al final... Ambiciós, Sí. Bueno... Faria molta il·lusió anar al Mataró a la Copa, òbviament, i més en la meva primera temporada a l'Hockey Lliga. Clar. Però sí, principalment competir-ho tot, competir sigui Reus, sigui Barça, sigui Ribes, sigui Igualada, sigui qui sigui, a competir tots els partits. I no arribar al final amb això que dius, hòstia, és que anem 6-2 i ara ja ens deixem anar, ens foten el setè. No, competir fins al final i sumar tot el que puguem sumar. Clar, ara deies, primera temporada teva, compte personal a l'Hockey Lliga. Com ha estat aquest debut? Segur que l'havies imaginat moltes vegades o era un dels somnis que potser tenies com a jugador de petit? Com estàs vivint aquest any a màxima categoria? Bé, bueno, la veritat és que jo sempre havia tingut el somni aquest de jugar amb el Mataró perquè és l'equip de la meva ciutat, l'equip que hi soc des de que soc petit. I bé, m'agrada molt perquè a sobre vaig poder debutar a casa i al final, doncs, debutar a casa sempre és especial. Et sents molt estimat allà a Mataró, o què? Molt. A part, és un club molt familiar, tothom es coneix entre tothom, vas per allà per al club i et trobes un prebenjamí o un benjamí. Jo porto també 2 equips, de prebenjamins i alevins. I que hi ha com comunió, no? Sí, és un club molt familiar i els nens veuen qualsevol jugador del primer equip i flipen amb ell i el saludes i sí. És un club molt gran a nivell de persones. I què és el que més que t'ha costat d'agafar aquí ritme de... És una lliga molt física, molt... que ho notes molt, que al bloc vas al xoc i has de tenir aquest punt més. Sobretot, per mi la diferència que hi ha entre l'Hockey Plata i l'Hockey Lliga, la principal, és que potser a l'Hockey Plata tens aquests 2 minuts de desconnexió que, per exemple, teníem l'any passat i els pots aguantar. No et penalitza. Exacte. Però... Aquí has d'estar aquí cada tens 2 minuts de que te'n vas una mica i sí, et poden destrossar. És el que diuen, que els equips grans et marquen els gols, te'ls marquen seguits. Sí, totalment. Si veus aquests partits són
Fan el 2-1, 3-1, 4-1, I ja 5-1. Ja t'han matat. I et noquegen en un moment. Sí. Mira, jo volia preguntar, dius, el Mataró és un club gran, és un club... Unit. Un club històric, fins i tot, perquè hi ha títols aquí. Sí, també, una Copa Cers. Títols. I també és un club que té els dos equips, tant masculí com femení, a l'Hockey Lliga. Sí. No passa amb gaires més clubs. No. Vull dir, no sé si li podem... Crec que no, perquè hi havia una pregunta al quiz que anava per aquí, però... No, aquesta no tenim pas. No? Segur? I a més hi ha dit una també de les CERS, vull dir que no passa res. Aquí no, però dic que dic que no sé... Que ja, no, és el Mataró i no sé quin altre equip. També un altre equip. Sí, Mataró i Voltregà són els únics que teniu. Que això, com ho valores això? Joder, és molt... Sí, molt positiu, sobretot a nivell de la ciutat, de dir, hòstia, és que tenim els dos equips a la màxima categoria possible. I sempre que podem, si no ens coincideixen partits i tal, doncs intentem veure algun partit de l'altre. Sí, intentem anar a algun partit de la Lliga i tal. Però creus que es posa en... Vosaltres, jo veig que ho poses en valor, tu, però creus que es posa en valor des de la ciutat? És a dir, el fet de tenir... Perquè, clar, Mataró... O sigui, cada ciutat té el que té, saps? No? Vull dir, Granollers té l'handbol o... Però creus que es posa en valor suficient tenir dos equips a la màxima? Si hi ha prou reconeixement en aquesta gran... El problema també és que Mataró menys és una ciutat bastant esportiva. Per exemple, tenim el waterpolo. Aleshores, clar, tenir el waterpolo femení, que et juga a la Champions, que et juga... Potser no li dones tota la importància que realment té a tenir els dos equips aquests a la màxima categoria. També, per exemple, el bàsquet el tenen, no sé si és a l'E Plata, crec que és... L'E Plata no és ni en primera divisió. Però, clar, també depèn de la gent de la ciutat, de que parlen molt del bàsquet. Clar, al final el bàsquet doncs, és més majoritari, diguéssim, que el hockey. Per exemple, el waterpolo, doncs, clar, és això, tens un equip de Champions a Mataró, doncs potser li dones més promoció a això i no tanta a altres coses com per exemple el hockey, però... Que hi ha bastant de tot i costa, no? En clar, costa repartir-ho tot una mica. Que t'agradaria que fos una mica més important. Pots dir-ho, també? Sí, bueno, però no ens sentim ni molt menys doncs, que no ens donen res, sinó està bé. Però bueno, aquí tenim el club amb les dues màximes categories, tant el femení com el masculí. El masculí va tenir un descens a la 2021, va fer play-off d'intentar pujar a la 21-22 i finalment va pujar l'any passat a la 22-23, vull dir que sempre ha estat allà en l'intent, no? Sí, sempre les últimes temporades sobretot, crec que des de que vam baixar, vam baixar el 2014-2015 crec que va ser, l'última vegada abans d'aquest de fa 2 anys. I des d'aleshores sempre han estat allà dalt, almenys una temporada que recordo que sí que van estar lluitant per estar baix, però tot l'altre sempre ha sigut, el Mataró ha estat sempre allà dalt i la veritat és que en aquests temes doncs sempre, almenys jo des de que vaig pujar m'he trobat amb la situació de sempre competir per tot, competir allà dalt i l'any passat no va... Com es va viure aquest ascens l'any passat? A casa guanyant 4-0 al Sant Just ja... Va ser... Per mi va ser algo increïble, va ser... estar allà que no m'ho creia. Vau quedar primers directes a més de 4 o 5 punts, no, del Sant Just? Sí. És allò que era com duel directe? Sí. Era... No sé si era l'última jornada. Això ara jo mentida, perquè l'última jornada vam acabar... Sé que vau acabar... A Mundet. Vam acabar a Mundet contra el Barça, que empatem allà. Però sí, era això, estàvem, no sé si 2 punts ens separàvem o alguna cosa així. Qui guanyava es posava per davant i... Sí, alguna cosa així. I sí. Però bé, ja va costar. Va haver-hi festa, no? Okay. Sí. Ara esteu tots dos aquí, màxima categoria. Sí. Claro, perquè Sant Just va anar a la Sí, Sant Just va fer la promoció, va pujar allà... va pujar a casa, ells també, van tenir la sort aquesta de poder pujar a casa. Però sí, i allà, de fet, a la primera volta, Sant Just perdem, no sé, 6-4 o així, comencem la primera part 4-1. L'any passat. Sí, comencem 4-1 perdent. Això no és com comença. No és com comença, sinó com acaba. I per tant, si es comença bé, també has d'estar al lloro, no? Si es comença bé, has d'acabar tenint-ho en ment que això es pot girar de qualsevol manera. I per acabar una mica, o no? Sí, bueno, tenim una plantilla de bastant de barreja. Hi ha veteranos, però no molt veteranos, tampoc.
Però ja sí que són alguns una mica més grans i els altres més joves. És múscul tu jove. liderant el jove. Sí, tenim el més gran tenim en Jere, que 33 ten Jere. Bueno. Però clar, comparats amb hi ha equips que 40, 37, sí, en Cristian, en Borja té també, no? Té gent gran. La vostra plantilla és jove, però, al fons. Sí, és bastant jove. No, per exemple, jo crec que deu estar, potser variar, l'Alcoi també és bastant jove. D'Igualada també. El Ribas, l'Igualada té una plantilla molt jove. Molt, sí. Ja, m'anava a dir Alcaldes, no és tan jove, però sí que no en tenen cap de massa gran. Sí, bueno, són tots que deuen tenir 24. Sí, 23, 24. El bo és l'equilibri. O sigui... Per això anava a demanar si hi ha un bon vestidor a Mataró, què tal? Sí. El vestuari del Mataró, sempre des que entreno, ja fa 5 anys o així, ja que estic entrenant i tot, sempre una família dins el vestuari excel·lent, sempre. Cada any vestuari excel·lent. Qui el lidera, una mica? Bon, al final som tots, intentem fer coses tots junts, per exemple, els dijous ens quedem a sopar allà al pavelló, fem alguna cosa... Team building, això? Sí. No, la veritat és que ja fa bastant que ho fem i és que intentem estar molt junts, intentem passar-ho bé tots. Al final venir aquí... Sí, és amb qui comparteixes molts moments i venir aquí a entrenar i tenir mal rotllo i tenir... No val la pena. Se'ns ha dit molts cops que si estàs bé fora la pista es tradueixen en resultats. Sí, no, totalment. Jo el que buscava demanant una mica el líder era el nom d'Oriol Lledó, que em fa gràcia perquè jo també em dic Lledó però no som família de res i pensava aquí que saltaria la... No, sí, bueno, clar, els dos capitans, en Sergi i l'Uri, són... Tiren del carro, Bueno, sí, són els que doncs, han de fer un pas endavant, però bé, sobretot tots, vull dir, en Marco també és de tirar endavant, en Jere també, i això, sempre doncs sopars sobretot, alguna barbacoa, ens marquem algun objectiu, X punts guanyats, barbacoa, no sé què. Ojo, que això potser és el secret d'Igualada i aquests que estan a baix, que comencen a fer barbacoes i... Ara en teniu 8 de punts. Ja n'ha caigut alguna de barbacoa? O és els 10? No, encara no. Els 15? No sé si en tenim una d'aquí poc, no ho sé. Ja ho veurem. Quan arribarà. Ve bona època ara. Crec que d'aquí poc ja toca una. Doncs bon grup a Mataró, bon club també, amb el femení i el masculí dalt de tot. Anem ara a conèixer una mica més personalment amb les preguntes ràpides. Sí. Vale. Bueno, no sé si has vist algun programa nostre. Sí. Doncs ja saps com funciona això. Intentem anar-les canviant una miqueta, però hi ha algunes que ens agrada repetir-les perquè són prou interessants, vale? Com et defineixes com a jugador en una sola paraula? O en dues, no sé, com vegis, ràpidament. Electritzant. Elèctric. O versàtil. Versàtil, Sí. Bona paraula aquesta, també. És curiós perquè... és molt alt, llavors no deixa de tenir mèrit que un jugador tan alt sigui elèctric, realment. Ja està, a punt fet. I com a persona? Familiar. Familiar. Sí. Molt bé. On et veus d'aquí 10 anys? Això és molt relatiu, no sé. Jugant a hoquei? Sí, a mi m'agradaria jugar fins aquí molt. Fins aquí molt. Sí. Jugant a hoquei... Si pot ser, sí. Podria ser, no? Si pot ser, possibilitat. sí. No tanquem portes, Ok. Vale, amb quants anys vas començar a jugar i una mica com va anar? Sembla que hi ha anècdota aquí, no? Sí. Hi ha anècdota. Jo vaig començar als 3 anys. 3 anys. Vaig començar, sí, perquè... jo vaig néixer amb un problema de cadera i era com que caminava així i cada vegada doncs m'anava entrebancant amb mi mateix i anava a terra cada vegada. I vam anar a diferents metges i tal. Això amb 3 anys, Sí. Vam anar, els pares em van portar els metges a fer proves, no sé què. Un em deia una cosa, un altre em deia una altra cosa. Però em volien posar ferros a les cames i tot. Collons.
I ja com a última esperança vam anar allà a un metge... Sí, que un metge que ja estava jubilat gairebé. Un metge fet a la seva. Sí, un metge d'aquest de l'antiga. Vella escola. Sí. I els hi va dir hoquei o patinatge? Apunteu l'un dels dos. Patinar? Sí, i a mi des de petit ja m'agradava la pilota, que dèiem pilota, i van dir patinatge, no el podem fotre a fer patinatge, si el nen necessita una pilota. I... Com a recepta, el metge va donar... I van dir, va, hoquei. I sí, vaig començar així, vaig començar també amb dos amics de la infància, que anàvem junts al col·le, anàvem junts, i van dir... primer... Els dos amics van venir arrossegats per tu? No. Parlar, o... Ells van començar, crec, ells que van anar a veure un partit, i els hi va molar i tal, van començar, i jo havia coincidit, com havien dit això al metge, i vas enganxar. I vaig dir, va, i una setmana o 2 setmanes després ja estava jo amb els patins. Tot això, tanta reflexió en 3 anys, imagino. Sí, i de fet jo l'entrenador que em fa debutar és el mateix que vaig tenir a l'escoleta, jo. És el mateix. Hòstia, hola, quin cercle. Larrea. Albert Larrea. Quin cercle, tu. Hòstia, que bonic. Bueno, és sens dubte, jo crec que la millor... Que vingui algú i superi aquesta història d'inici, perquè jo crec que... I es va arreglar, es va arreglar el problema amb el hoquei. Sí. Clar, que és l'important, És el que vaig després. Totalment. Molt interessant. I quants anys... Bueno, no, és igual, aquesta ja és igual. Que jugarà molts Quants anys creus que jugaràs ja fins als 40, Sí. Posem? Sí, fins que pugui, fins que em neixin. Ai, depèn, Ai, senyor. Fins que pugui, fins que les cames em diguin... Fins que les cames a l'esquena em digui... Prou ja, Prou. Un ídol o un referent? Teu, que hagis tingut o que tinguis encara, perquè... Sí, mira, jo quan era petit, que clar, veia el Mataró estava a dalt, que m'agradava molt a mi en Ferran Formatger. Ferran Formatger era un jugador que clar, estava a Mataró, el veies allà jugant i tal, sí, però un ídol així, Pablo Álvarez et diria. Pablito. Molt bé. Aquests dos encara no havien sortit, crec, com a ídols. T'agradaria jugar amb ells, no? Doncs? Bueno. Seria prou bé. Que vinguin a Mataró a jugar. Que vinguin. Tu els esperes amb els braços oberts. Estem en un lloc al vestidor, Molt bé. Ets bon perdedor? Ha fet una... Costa. Assimiles lent. Sí. Però el capes. També depèn de la derrota. Ja. Per exemple, fa 2 anys, quan perdem el play-off, ja va ser dur. Va ser molt dur i... Però mira, o sigui, com a general, el club es va tornar a ens va servir com a punt de partida de dir... Aquí comença el camí a... Que a vegades es diu que si no passes per un cert entrebanc no acabes... O sigui, com a exemple de gran format, si Messi no perd X Champions, potser no guanya el Mundial al cap de 2 o 3 anys. Sí, a vegades l'esport... No sé si subscrius tu amb això. Requereix caure per aplanar el camí una mica. És com si haguessis de fer equilibris de karma una mica, potser. Que has de perdre abans de guanyar. Tornar a recompensar-te, no? Amb la sort. Vale, va, i quines manies o supersticions tens abans de sortir a jugar? No moltes, sí que intento començar sempre amb la dreta a canviar-me tot. Això ja és, Això és rutina. És l'única que tinc així... I si no? I què passa? I si no comences per la dreta, llavors què? Surts a jugar... No, però penso... Hòstia, això no ho he fet. Merda. Hòstia, això he començat amb l'esquerra. Cago en Déu. Avui no és el dia, Ja vas creuant. Vale, tenia una que crec que més o menys està resolta, que és el que t'ha costat més de debutar a l'hoquei Lliga. Dèiem una mica el xoc físic, això, sí, sobretot també a nivell mental també és molt... Has d'estar preparat perquè potser un dia fallaràs 3 ocasions i el dia següent has d'estar allà i has d'arribar a l'entreno i millorar-ho i seguir corrent i seguir treballant. Constància, no? Clar, sí. Això és una que tampoc es poden permetre als clubs, però sé que hi ha, o sigui, tinc constància que a Portugal existeix, que hi ha el rol de psicòleg en l'equip que et pot ajudar a cada entreno, si vens d'un partit que tal, és una peça important, però bueno. Sí, és important. No n'hi ha, aquí als clubs d'hoquei Lliga, en cap cas. O almenys jo... No, el Caldes ens va explicar que sí. Bueno, sí, diferent. N'havien tingut serveis per diferents... Ok, temes. Vinga, i ara, parlant de Portugal, perquè igual no és Portugal, però quin partit de tots els que es poden jugar t'agradaria jugar? Tens llibertat de... Un partit. Sí. Clar, no teniu cap derbi concret amb el Mataró o quin és el que és... Amb l'Arenys damunt. Sí, que vam jugar ja... Però un partit a gran format, que et diguis, hòstia, m'imagino una final de Champions, una final d'un europeu o d'un mundial... Amb el Mataró?
Home, si pot ser amb el Mataró, per mi perfecte, Si pot ser amb el Mataró una final de Champions, I tant, somiat, i tant. somiat. Sí que seria somiat. I si no existís el hockey, ara mateix a la teva vida, què faries, què series, com et veus? Sí, no ho sé, algun esport segur. Esport segur. Perquè... Pilota, no? Pilota. Bàsquet? Bàsquet, futbol, de petit també feia futbol, de porter. Sí? Sí, però tampoc vaig jugar massa. Compaginava els dos, feia futbol i hockey, després vaig fer bàsquet, hockey... em van dir, a veure, dos no pots fer, tio. Algun esport segur. Va, hockey. Sí, però sí, algun esport segur. Però estàs ara, clar, amb 19 anys, vas acabar batxillerat l'any passat? No, vaig fer un grau superior. Superior. Vaig fer grau superior d'esports. D'ensenyament i animació socioesportiva. I ara estic fent cafè. Vale. Tio esportiu. Sí. Encaminat perfil. Vale, i si no és d'esport, però un hobby fora de la teva vida de hockey, quin és? Actualment. Sí. Escoltar música o viatjar, diria. I quina música escoltes? Sí. De tot. De tot. Reggaeton jo crec que és el que menys escolto. El que menys? Sí. Però de tot què vol dir, de tot? Jazz, tot. També? Bon, tant no arribo. Bueno. Però sí, rock català, música catalana molta, escolto molta música també dels anys 80, anys 90, 2000, coses d'aquestes. Sí, Coldplay m'agrada molt. Sí, bueno, al final el que m'han posat des de petit és el que he anat escoltant. Sí senyor, molt bé. I quin superpoder t'agradaria tenir? Carai. Bueno, no sé, aquí ja coneixent aquí... Clar, hauríem de fer una llista, superpoders. Jo no sé quin... Potser teletransportar-me, potser. Teletransportació. Sí. I tu? Jo volar. Volar, sempre s'ha dit, no? Volar. Jo potser com ell, també. O ser invisible, no ho sé. Ser invisible... Invisible, també... Crec que és red flag, Per què? No ho sé, per dir alguna cosa, per comentar alguna d'aquesta pregunta. Vale, dins de Mataró, clar, és que m'ha vingut al cap molta catalanó, no, allà? O com? Sí, està bastant repartit per això, Està bastant repartit. Sí. Vale. T'ha vingut al cap això? Sí, perquè m'ha dit que escolta música catalana i tal, i el poc que havíem conegut de Mataró. Els tiets són de Mataró? Sí. He pensat. Tiets... Grupazo, són un grupazo. Escolto molt. No us han vingut mai allà al pavelló a fer... Sí, no sé. Són amics, Crec que l'Oriol és amic amb en Sergi. Amic o conegut, crec que és. I de fet al concert de les Santes van sortir amb una samarreta de hockey. De l'hoquei? Sí, una samarreta del Mataró. Van tirar... I bé. El guinyo. I a mi em molen molt, ja fa molts escolto ja des d'abans del Coti per Cot i tot això. Ja hi eres, abans. Sí. Podríem fer una campanya d'aquestes així, no? De promoció que s'ajuntin al hoquei Mataró i els tiets. Sí, de poder poden. Home, sí. Bueno, que a la Feli ho han fet amb els buos i aquestes ho fan. Sí, és guai quan s'uneixen així, amb un grup de música. I un lloc d'anar de festa a Mataró? Jo, Clap. Clap, veus? T'ho vaig dir. M'ho va dir. Que hi ha també Cocoa, però no... Bueno, Cocoa és més per la gent així més jove. Jo quan tenia 16 anys... Més jove, diu, Ja està. Només jove, és que avui en dia... Avui en dia, sí. Avui en dia la gent vol fer les coses massa ràpides i gent jove d'aquestes, veig gent de 14 anys que va a Cocoa i dic, com pot ser? Com pot ser? Sí, Cocoa és més de... Ho havies passat per Cocoa? Sí. Bueno, és la cantera, no? Abans de... Sí, la gent jove. Sí, no, he anat... Però tampoc he anat tant. He anat 5 vegades o he anat, alguna cosa així. I llavors, clar, jo sempre m'he juntat amb gent més gran per temes de hockey, de si reforçava o alguna cosa, anar amb gent més gran. I els de l'equip, doncs, quan vaig entrar al primer equip tenia 17 anys, 17 anys, i ja em dir, tu cap a Clap. Clap de Mataró. Sí. Molt bé, i que no sigui de festa a Mataró, un lloc per anar, on aniries? A Mataró, també? No, o Catalunya. Un lloc on anar. Un lloc on anar. Qual és el teu lloc preferit, no sé. No sé, a mi m'agrada molt la platja. Però l'aigua no m'agrada, per això. M'agrada estar per la sorra, no. Les Canàries. Que t'ho diguin, però a mi... No agrada l'aigua? A mi l'aigua gens, Que no t'agrada vol dir que et fa por? A mi em fa cosa no veure... A veure si hi ha alguna cosa per allà així rara, una medusa. A mi les meduses no... No, a mi no. No crec que gaire gent li agradi concretament, no, les meduses, però... Però no et banyes? No, sí que em banyo, però... Però tocant a terra. I què vas, a la platja allà a Mataró? Sí, vam anar... Aquest estiu vam anar...
Vam anar a Tossa, A Tossa. Costa Brava, bueno. Sí, a Colera també. Colera vam anar 2 dies. Sí, platja, però... Platja, un lloc on anar, platja, sorra. Però sí. Platja, poble. platja, però que... Més enfocat cap al xiringuito, potser, no pas cap a l'aigua, Platja tranquil·la, Sí. I un menjar preferit? Menjar preferit. M'agrada molt la pasta. Els raviolis, a mi m'agrada molt. Raviolis? Raviolis. Uf, cap a Itàlia. Tu també, Sí. t'agraden? Sí, bueno, a mi m'agrada tota la pasta. Vale, va, uns 2 últims per acabar-te de conèixer. Quines 3 coses t'enduries a una illa deserta? No sé si ho has pensat mai, però... No ho he pensat mai, O què t'enduries? 2 de ràpides per acabar i li fas de 3 coses. Mira que en teníem. Hòstia, doncs no sé què m'enduria, Algo essencial. I què és per tu essencial? És aquí, no? Has d'anar a buscar aquí. Per mi essencial... Alguna distracció que pogués tenir, alguna pilota, alguna cosa... Sí, un stick i pilota. Un stick i pilota. Stick i pilota una cosa i les ha de menjar i tot Sí, això. menjar, algo de beure... Sí. Vale. Stick i pilota. Està guai. I una situació de què prefereixes o què preferiries? Guanyar la Copa aquest any amb el Mataró però baixar de la categoria o simplement salvar la categoria i no tenir cap recompensa de títol? Difícil aquesta, Jo crec que salvar la categoria, perquè al final guanyes la Copa però baixes que el regust aquest amarg de dir hòstia, tio, però ara has de tornar a treballar per tornar a pujar. Sí, ja Bueno, ara com està l'hoquei plata... Però és un títol, Sí, però... Hòstia, salvar la categoria, quedar-te un any més i... Anar mantenint projectes. Si realment si és un títol, guanyar la Copa és un títol que t'adjudiquen, però salvar-te també és un títol com a objectiu. És un títol que tu tens de dir, hòstia, ens hem salvat, saps? Reconforta més. No, ho té clar. Salvar categoria. Salvar categoria. Doncs el tema ara ja track final, quasi bé, la que en diem bonus track, una mica les 3 preguntes finals. L'has disfrutat ara, És que al principi sempre tallaves. Clar, és més llarga del que jo recordava i sempre la tallava. Bueno, va, aquí el bonus track i ara ve... Són també preguntes així més... Són fàcils, però les agrupem aquí com les més, entre cometes, més difícils. Primer et preguntem què cobres, si és que cobres alguna cosa. Cobres alguna cosa? Molt poc. Molt poc. Poc o molt poc? Bastant poc. Bastant poc. Ens ho imaginava, ja m'has posat aquí poc. Sí, segurament Bastant poc. Bueno, i per fent d'entrenador i tal, o això ja va com amb el pack? Porto 2 equips i va una mica amb el pack. Que falta una mica aquí de professionalització, no? Podríem dir. Bueno. Difícil. Clar, també... Si fos possible, no? Home, a mi m'agradaria cobrar més, però el hoquei tampoc és un esport que doni tampoc massa diners. I al final... Clar, però llavors no permet mai tampoc tenir-hi la dedicació absoluta, no? Clar, has d'estar entrenant a les tardes i als matís hauràs de buscar... Sí. Un matí estudiar, has d'entrenar... I ja està. Ja està, és la meva vida. Has estudiar, has d'entrenar. I a gaudir. Vale, entrem a les 3 de que si vols em pots respondre 2 i deixar-ne una, però primera situació torna a ser un què prefereixes i és facileta, jo crec. Bueno, facileta. Almenys és facileta. Es pot respondre. Sí. Ser un 10 a l'hoquei, és a dir, completament bo i autèntica llegenda, però un 0 a la vida, que diguem una mica el jugador amb la persona, o ser un 5 a cada cosa i anem tirant. Sí, jo crec que un 5 a cada cosa. Sí, prefereixes passar desapercebut. Sí, perquè al final el hoquei molta gent t'admirarà i tal, però realment si tu no ets bona persona amb altra gent, vull dir, si a tu no t'estima realment ningú... Et quedaràs sol. Clar, tu no et sents estimat. Aleshores, per mi el que és important és sentir-me estimat per les persones que jo, doncs, vull que m'estimin. Té clar, però bueno, això de ser un 10 a l'hoquei inclou també guanyar molts quartos, perquè els que són bons... Bueno, però ser un 5 a la vida també et pot fer guanyar calés. Potser no ha de ser del hoquei. Bona resposta. Sí. No. Crec que molta gent respondria un 5 a cada cosa, si s'és bona persona. Sí. Però bueno, reflexions a part. Segona pregunta. A veure, la gent li interessen aquestes coses, Vale, el Mataró, hem dit que és un dels 2 equips que té els 2 clubs a la màxima, 2 equips de màxima categoria. Es fa pinya entre els 2.
hem suposat que deveu estar molt units a Mataró, entre equip masculí i equip femení. Hi ha hagut mai marro entre... No. No? No especialment, no hi ha hagut. Vull dir, tampoc som de fer moltes coses junts. Vull dir, igual que et dic que no hi ha hagut tampoc massa problema ni res. Molt supporter sense estar... Sí, vull dir, nosaltres sempre que podem veiem els seus partits. I algun dia que hem acabat de jugar, per exemple, aquest any no coincideix tant perquè el seu que lliga, els dos, els horaris, doncs, quan nosaltres juguem a casa ells juguen fora i al contrari. Però l'any passat, que algun dia jugàvem nosaltres recordo el dia de l'ascens, nosaltres juguem vam jugar a la tarda, a les 4 crec que juguem, o alguna així, o a les 5, i ja jugàvem després a les 8:30, i ens vam quedar allà al pavelló veient el partit, celebrant-ho, però també celebrant-ho allà veient el partit amb elles, no? Sí que no hi ha... Clar, perquè a vegades pensem, hòstia, l'hoquei té aquesta fama de que hi ha molts rotllos entre jugadors i jugadores, i pensàvem, clar, si els dos clubs estan també allà compartint... No, perquè al final del nostre equip gairebé tothom té parella. Ja està. Ah, sí? Sí. Molt bé. Sí. No sé si són 2 o 3 que no tenen parella. I clar, realment, la plantilla del femení és que és una plantilla molt jove. Molt jove. Vull dir, tenen 16-17 anys. I clar, la nostra... Totes? Gairebé totes. La Paula crec que en té... Sí, són molt joves, La Paula, que és la més gran, crec, en té 21, 2? 23, crec que en té. 23? Crec que en té. Després està l'Aina, que en té 21, crec. No, Aina Lleonard. Que en té 20, crec, 20 o 21. I tot l'altre ja són 18, 19, l'Olga, que té la meva edat, 17, 16... I estan fent, també tenim una pregunta després pel quiz, però estan fent bon paper a l'Hockey Lliga. Sí, l'any passat van ser... Jo crec que van ser d'equips revelació. Al final es van colar ja a la Copa, es van colar... Mantenint a mitja taula. Sí, jugadors amb molta qualitat. D'acord, doncs tatxem que no hi ha res i saltem a la tercera, que és que sou un equip que té l'objectiu... ens has tret tu una mica l'objectiu de salvació, però crec que hi és, al final. L'objectiu de competir per acabar-se quedant. I ens has de dir qui creus o qui t'agradaria qui creus no. Qui t'agradaria que acabés baixant? Qui és el rival que vols enfonsat? Sí, qui m'agradaria que acabés baixant? Clar, mentre no baixem nosaltres. Tanta fa. Sí. No ho sé. Però hi ha equips que no seran en aquesta quiniela. Hi ha equips que sí. Clar. Llavors, d'aquests que sí, qui seran? Hòstia, equips que puguin estar per baix? Sí. No sé, et diria inesperats, fins i tot. Que equips que poden estar per baix... Potser et diria que poden estar per baix el Ribas, el Girona... El Girona voldries que baixés, el Girona? No és un equip que... No tens especial simpatia, tampoc, no? No, vull dir, Igualada... No em cau malament. Vale. No em cau malament. Està ara mateix a baix també Igualada, hi havia Lleida... Igualada, sí, també està per allà baix. Igualada... el Lleida no crec... Vale, i al revés, qui no vols que baixi, d'aquests que perilla? Qui no vull que baixi? El Mataró. Poder per amics, també. Mataró... El Mataró i els altres estan mafà. El Lleida també... Per en Sebas. Sebas, mon cosí. Sí. De Caçada a la Selva, sou amics. Ens portem bé, Bé. Bueno, doncs això, aviam. Mentre no siguin ells. Encara queda molt tant. Mentre no sigui Mataró i Lleida, que el protegirem una mica per en Sebas. Molt bé. Saltem al quiz final. Tenim 5. 5 preguntes. Sobre 5, no? Tenim classificació, has d'enviar aviam on et col·loques. Ara mateix lidera Joan Pujalte amb 4 punts i mig de 5, eh? Sí. Veig que cada dia rival a batre. Costarà més superar-lo perquè Joan Pujalte. Són molts punts, el Malparit va fer molts punts. Aviam, n'hi ha de molt fàcils i n'hi ha d'algunes més difícils, vale? Però bueno, si ets d'allò del Mataró... La primera ja se la sap. La primera se la sap, no? Quants títols europeus té el Mataró? Un. I és? Copa Cers. De quin any? 2009. Fàcil. Puntet de... Aplaudiment. Que guanyen a Lloret. Sí, que guanyen... Vale. Ara et dirà els gols. No, sí, no. Sí, va marcar... Hòstia. Final contra qui va ser? Te'n recordes? Final contra... Oliveirense... No, Oliveirense semifinal. A final contra el Lloret. Final contra el Lloret. Contra el Lloret, no? Contra el Lloret, que fa Ferran Formatge el gol d'or.
Això ja pots sumar 0,25 per quan falli una aquí, propera els pregunta, matisos. en tot cas. Vale, segona pregunta. Quants gols vas fer la temporada passada? Hòstia, no molts, Hòstia, ara que ell se la... Bueno, no molts. 13, pot ser? Joder. 13. 13, Molt bé, molt bé. Home, són bastants per aportar... Sí, bo, Aquí l'anterior l'ascens. crec que vaig fer 19, vaig fer. I aquest any quants en faràs? Hòstia, no sé. Portes 5. Porto 5. Bueno, 5 amb 10 partits. I n'hi ha... Quants partits són? 8, com 10 8. partits. 8 partits. I quants n'hi ha de partits? 26. 26. Bons números, de moment. Bueno, a veure. A ritme de fer-ne 20. 20, sí. Sí. Home, 20 gols. Els firmes, Gols són gols, temporada. Gols a que lliga, collons. Firmes, Estaria molt i molt i molt bé. Parlàvem del femení, dèiem que ha fet bones classificacions. Com va actualment el femení? El seguiment que en tenim, aquests partits. Ha d'estar... Està el Benvimbre baix perquè no ha guanyat, no? El Benvimbre, crec. Benvimbre. Les Rozas ha d'estar per allà, el Covendas ha d'estar per allà. Igualada potser, hòstia, et diria... Si... Setenes, vuitenes, algú així, potser. Una mica millor, inclús. Sisenes. Sisenes. Cinquenes. Amb quants punts, Sisenes. diries? Porten 8 jornades, no? Porten 8 jornades, no? Van guanyar Cerdanyola, van guanyar Rozas, van guanyar Alcobendas. Ja s'ho sap, Sí. Hòstia, no sé si han empatat algun. Igualada van guanyar, crec. Ja són 12, això. Diria, no sé si... Sí, 12-13, potser. 15 punts. 15. Va, mig punt aquí, jo 15 crec, sense empats, no? Entenc que són 5 victòries directes. Han guanyat tot, pot ser. Bueno, tot no. Bueno, Han guanyat No, 5 han guanyat els... 5 de sí, tot el que han 8 fet en... partits. Bueno, Han puntuat, ha sigut guanyat. Exacte. Aquesta... Van bastant bé, Van bé, Van bastant Déu-n'hi-do. bé. Sisenes. El Mataró femení. 4. Porteu més gols a favor o més gols en contra? Vosaltres. I a veure les teves estadístiques. És una mica de sensació, això, perquè, clar, tampoc... Clar, és que... Són molts gols, en general, no et posis a comptar-los, però més o menys sensació teva quina és? Meva, ara mateix, portem més en contra que a favor. I amb molta diferència Creus que poca. gaire No, ajustada? molt poca. Molt poca. Tu li haig de donar el punt, Sí. Menys quants? Hòstia, potser diria menys 2. Uf, menys 3. Apura, menys 3. Menys 3. Porteu 26 gols a favor i 29 en contra. És que a primera Pot ser jornada es punt. vam encaixar. Jo crec que sou l'equip que està més equilibrat en aquesta diferència. Bueno, hi ha alguns que porten més 5 o més 6. Ara les dues últimes jornades ho hem... Heu fet aquí una mica de... Sí, contra Caldes vam encaixar un i a Noia també vam encaixar un. Sí, bueno, i són un equip amb bastants a favor i és això, com que heu perdut alguns partits, doncs se us en va una mica la balança. Pregunta per empatar al capdavant de la classificació, Tu creus? Ha fet 1, 2, 3 i mitja i els més 25 que podem sumar. És que jo crec que pot fer, si fa el punt sencer, pot fer aquí 4,75. Sincert aquesta, però aquesta vols dir? És que aquí... Vale, et dius Xavier Burguillos i vaig buscar... Burguillos és un poble. Saps on està? Sí, Sí. Extremadura. No? Està per allà... O hi ha dos. N'hi ha dos, Sí. o tres. N'hi ha dos. Mare meva, ara sí que N'hi ha l'hem dos. liada, doncs. N'hi ha dos o tres de Hi ha un pobles. que és el Burguillos del Cerro, és? No? Hi ha un Burguillos del Cerro. I l'altre... A Sevilla, sí, a Sevilla, això. N'hi ha un que està a Sevilla, sí. Aquest és el que jo havia detectat. Però és que me n'ha sumat, Me n'ha dit que n'hi ha dos, per tant, bé, està bé. I tinc també, a banda, el concepte, la paraula Burguillos, què significa? Hòstia. A mi va sortir, què significa Burguillos? Ho vas a pillar, Hòstia. Vas a pillar. Això no tinc ni idea, Sí, sé el que vol dir el meu nom, El nom de Xavier sí que sé què vol dir, però el cognom no tinc ni idea. Què vols dir, El nom de Xavi. Què vol dir? Vol dir casa. Mira, aquí ens m'està fent leccions. Vale, Burguillos vaig trobar que és poble petit o aldea, literalment. Sí? Que abans es podia dir. Hòstia. Com a d'allò. No sé, No tenia ni idea, comprovem-ho, fem una mica de contrastació periodística per veure si està bé això que dic, però mira, una cosa que aprendrem el dia d'avui i que farem ara un recompte que me diràs Ja l'he fet. ràpidament, quin és? He fet. He comptat. 1, 2, hi ha 4 mig. punts, hi ha 4 punts, però 0,25 perquè ens ha dit tot el quadre de la Final Four de les CERS. I el quasi mig de les No, i femenines. 0,25 perquè ens ha explicat què vol dir Xavi, també. I el femení? Femení també l'he posat. Llavors, a mi em dona 4 i mig, això. 4 i mig. Estàs Sí. content amb un 4 i mig? Sí. Doncs 4 i mig. 4 i mig de 5. 4 i mig de Xavi, que empates amb Pujalte, al capdavant de tot del quiz de la veu segona temporada. Una mica com a l'Hockey Lliga, Els equips que pugen són Revelació. Els que estan allà, no?
Revelació, ens encanta doncs, que facin... No, és que la veritat és que ha fet un bon quiz, eh? O sigui, ho ha respost tot, excepte aquesta aldea que quan podem me l'he patillada. Sí, això no tenia ni idea, eh? No ho sabia. Bueno, Xavi, molt contents de que hagis vingut cap aquí, esperem que t'ho hagis passat bé, la veritat és que m'ha passat ràpid l'estona, sempre ho dic, però és que em passa de veritat. Sí, molt content d'haver vingut. Moltes gràcies a vosaltres. Tindràs ara ja aquí, programa 24, emmarcat amb el teu nom aquí de la veu, i que estem molt orgullosos també d'haver tocat una mica el Mataró, que el teníem abandonat i que no podem abandonar cap club. Sí, bueno, clar, és que categoria. És difícil. Hem d'anar barcant setmana rere setmana. Però mica en mica anem agafant i ens passarà... Al final de temporada ens passarà allò que dèiem, que no voldrem que perdi ningú. Saps? Anem teixint i sempre tindrem alegries. Perquè, sí. Tindrem allò convidat a tot arreu i ens sabrà greu passi el que passi. Doncs molt bé, merci Xavi, una vegada més. A vosaltres, moltes gràcies. I dèiem que setmana rere setmana, la setmana que ve, tornarem. Una altra vegada, convidat o convidada. Setmana que ve convidada. Setmana que ve convidada confirmada de luxe. De luxe. Vinga, vagi bé, bona setmana.